Avui al Vallès Educa iniciarem el programa a dos instituts de Terrassa per conèixer el projecte d'orientació educativa La Maleta de les Famílies, que impulsa la Diputació de Barcelona. Iniciem el programa coneixent el projecte Les Maletes de les Famílies, que impulsa la Diputació de Barcelona. L'objectiu és contribuir a la reducció de l'abandonament escolar prematur en el primer any de l'educació postobligatòria i fomentar el paper capdalt de les famílies en l'acompanyament dels seus fills en les transicions educatives. La Maleta de les Famílies és un projecte que, tot i que va néixer, en aquest cas, un projecte francès, es va portar cap aquí a Barcelona, en aquest cas, bueno, el territori de Catalunya, i llavors, en aquest cas, el que es fa és la implicació de les famílies en el procés orientador, és a dir, el que ajuden és a que acompanyin els seus fills a la presa de decisions, uns estudis i una professió, i això implica que el seu paper, en aquest cas com a acompanyants, necessita, en aquest cas, xerrades, tallers i tutories per acabar de fer, no, aquest procés de tria dels estudis dels seus fills. Bueno, el projecte de la Maleta de les Famílies consta de tres parts. Una xerrada informativa a diferents famílies, de les quals, a partir d'aquesta sessió, segueixen amb un taller en el qual, doncs, tractem sobretot el que és l'autoconeixement. I després d'aquests tallers, doncs, les famílies poden passar per tutories ja individualitzades. Aquest projecte consisteix a informar sobretot a les famílies, de quins són els seus estudis acadèmics que poden fer després de quart. I la intenció, sobretot, és si un alumne comença a fer uns estudis, sigui batxillerat o un cicle formatiu, i no li va bé, aquest projecte ajuda els alumnes a tenir un segon casament acadèmic. Es valora el paper que té la família dintre del procés orientador, és a dir, que sí que està a la part de tutors, professors, l'escola, no? Després està el propi alumne o el propi jove, que és el que decideix finalment quins són els estudis i professions que li interessen, i per tant, evidentment, faltava en aquest cas la família, no? Doncs el paper important que implica i tot l'acompanyament en aquest cas és fonamental. A l'Institut Les Aimerigues de Terrassa vam assistir a la primera part del projecte, que té com a objectiu bàsic donar les primeres orientacions sobre l'entorn i les possibles sortides professionals del seu interès. A més, es fa una primera aproximació a l'autoconeixement del jove per aconseguir una tria més fàcil i encertada. Avui farem una xerrada d'una hora i mitja, en aquest cas és orientat en família, i el que pretenem és fer una aproximació dels dos aspectes importants, els aspectes de l'entorn, que és el que més els preocupa, no? en els joves i les famílies, no? Què estudiarà i de què treballarà, però també aprofundirem en tot el tema d'aspectes personals, és a dir, des de les habilitats, des de la personalitat, des d'en aquest cas les competències, els interessos i els valors ocupacionals per poder fer aquest procés de tria, que també és important dintre de tot aquest procés. I moltes vegades ens trobem que la informació arriba molt bé als nanos, perquè nosaltres la treballem molt a nivell de tutoria, a nivell des de l'àmbit d'orientació, però als pares no ens arriba. Normalment, el que sol aparèixer en aquests tallers és moltes vegades la por, no, que dels pares a que els fills s'equivoquin en la decisió vocacional. Moltes vegades també surt l'angoixa, l'ansietat, no, que tenen els seus fills i com ells no saben com utilitzar o amb quins recursos poder ajudar els seus fills, no? en aquest moment. Generalment els preocupa sobretot l'oferta acadèmica, no? Tots els estudis que hi ha a l'abast, però és important que ells també es plantegen moltes vegades és quines sortides tenen aquests estudis, a on podré treballar, no? O quin és l'estudi que em dona peu a incorporar-me més fàcilment al món laboral. Nosaltres el que resolem amb aquests dubtes és que sobretot explorin tot l'entorn que tenen davant, és a dir, tot el tipus de sortides professionals, tots els estudis que tenen, i a partir d'aquí sí que poden fer la tria, i per tant el fet d'explorar-ho tot és el que dona pes a tot el procés d'orientació. La segona part del projecte la vam dur a terme a l'Institut Torre de Palau, també a Terrassa. En aquesta fase, les famílies aprofundeixen molt més en els aspectes orientatius que ja han rebut. A més, es realitzen tallers per tal que els joves consolidin les perspectives i idees que tenen sobre el seu futur.
El taller, en aquest cas, és la segona part del projecte i el que pretén en tot moment és posar en pràctica tots els coneixements teòrics que s'ha fet a la primera part, no? La part de xerrada orientat en família. Llavors, el fet de treballar l'autoconeixement com a tal, treballar l'autoconeixement del perfil professional i, a més, tenir per la mà tot el sistema educatiu ajuda molt més a que, en aquest cas, acompanyar els fills sigui, d'alguna manera, més pròxim en un procés orientador. Bueno, se'ls convida a reflexionar, no? A partir de preguntes directes i deixant l'espai perquè ells s'expressin lliurement. D'aquesta manera també ho posen en comú i poden compartir i poden veure que moltes vegades també les seves inquietuds o les seves pors doncs són molt naturals i molt comunes també la resta de pares. Perquè el que fa és donar peu a posar paraules o fer l'exercici de realment com pensa el seu fill, com pensa en aquest cas el jove que està a punt de decidir uns estudis i una professió, i sobretot donar peu a pensar que un jove pot tenir uns objectius als 20, als 30 anys o als 40, és a dir, que al final no és un procés que s'inicia a tercer d'ESO i acaba en el moment en què acaba la universitat, sinó que cadascú té un itinerari diferent, pot ser de cicles, pot ser universitari, pot ser batxillerat, pot ser el que sigui. És un reforç important de cara a pares, perquè això és el segon any que ho fem i els pares han d'escoltar els seus fills i ja sé que els pares coneixen els fills, però a vegades els pares no saben quina és l'oferta d'estudis que hi ha i va molt bé que els pares ho sàpiguen des d'un expert que ve des de fora i així el pare ajuda encara més el seu fill. Jo trobo que és molt, molt important aquest projecte. Una bona orientació educativa ajuda molt a que puguem assolir un millor èxit educatiu. Amb el projecte La maleta de les famílies, a més, es dona l'oportunitat de que els pares i mares dels joves siguin partícips de la tria del seu fill o filla i que puguin ser un suport efectiu. Sí que fa uns anys el paper de l'orientador era bueno, pràcticament no existia, no? És a dir, molts de nosaltres hem decidit en funció una mica del que teníem a l'entorn o que la família ens ha ajudat o que, però que en cap moment hi havia una figura orientadora. Ara sí que hi ha aquest paper i per tant el que fem és empoderar en aquest cas a les famílies perquè puguin fer tot aquest procés orientador. Llavors és pràcticament imprescindible que estiguin durant tot el procés. Per tant és una idea estupenda que puguin participar-hi. És molt important que els pares sàpiguen què poden fer els seus fills després de l'ESO i que això els ajuda a saber-ho, perquè hi ha molts pares que no ho saben. Molts pares que potser l'accés al portal d'educació, al gencat.ense, doncs no saben com s'hi entra, i és un reforç important. La gent està molt satisfeta, almenys sota el meu punt de vista, i després moltes vegades ajuda que la tria sigui molt més afinada. Bueno, i sempre conèixer totes les parts ajuda a que el procés sigui més, com, potser més efectiu. A la maleta de les famílies han participat aquest curs 12 municipis i fins a 40 instituts de secundària. Desitgem que totes les famílies participants facin una bona tria encaminada a l'èxit educatiu.